comencem a veure ja aquest Estela, aquest primer classificat d'aquesta prova de 5 quilòmetres. Ara és el vostre moment d'acompanyar-nos perquè passi per aquí. Aquest primer classificat l'hem de rebre amb aquest fort aplaudiment perquè tenim encara ja aquesta primera posició masculina de la prova de 5 quilòmetres. Nosaltres, primer classificat, sí,